Avui us dedico un poema que vaig escriure en un recull de poemes d'un llibre solidari a favor de Proactiva Open Arms i es titula Nosaltres. Li vaig posar una cita de Joana Raspall que diu: si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. I el poema diu així: un únic sol ens ofereix l'escalf. Tu, de pell bruna. Jo, un glob de llet. Els nostres somnis, la mateixa lluna els vetlla. Tu, en qualsevol racó. Jo, entre mantes de cotó. Avui et miro als ulls. Tu m'agafes la mà i jo t'acullo com germà. La vida seria més vida si el camí el féssim plegats. Gràcies.